El Pla d'Igualtat de Dones i Homes a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Compromís amb la igualtat. Compromís amb les persones. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya manté el seu compromís per garantir la igualtat de dones i homes, tal com recull un dels principis rectors del Codi Ètic de Ferrocarrils i la Política d'Organització i Persones. Ferrocarrils garanteix aquesta igualtat real i efectiva al lloc de treball mitjançant el Pla d'Igualtat de Dones i Homes a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. El Pla d'Igualtat és un conjunt ordenat de mesures que serveixen per assolir la igualtat de tracte i d'oportunitats, vetllant per l'equilibri i la igualtat entre dones i homes i introduint la perspectiva de gènere en els processos de gestió de persones. El primer Pla d'Igualtat d'Oportunitats entre Homes i Dones al lloc de treball de Ferrocarrils es va aprovar el juny del 2008. El 2018, coincidint amb el desè aniversari d'aquesta aprovació, l'empresa va iniciar un procés per revisar-lo i actualitzar-lo. El març de 2018 es va constituir la Comissió d'Igualtat, integrada per representants de l'empresa i dels treballadors i de les treballadores perquè redactés el nou Pla d'Igualtat. En una primera diagnosi, basada en els resultats d'una enquesta oberta a tot el personal, reunions de grup, entrevistes personals i l'anàlisi de dades, la Comissió d'Igualtat va identificar els punts forts i les àrees de millora en diversos àmbits. La cultura i la gestió organitzativa, l'organització del treball, l'accés a l'empresa, la formació, la promoció, la retribució, el temps de treball i la corresponsabilitat, la comunicació no sexista, la salut laboral i la prevenció i actuació davant l'assetjament sexual per raó de gènere. L'octubre de 2018, com a expressió del seu compromís, el Comitè de Direcció va aprovar el Pla d'Igualtat de Dones i Homes a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Els objectius estratègics del Pla d'Igualtat són consolidar la igualtat de dones i homes en la cultura interna, augmentar la presència equilibrada de dones i homes i també en posicions de comandament, garantir l'accés igualitari en la formació interna, garantir la igualtat de salari de dones i homes, integrar l'equilibri de les diferents esferes de la vida en la cultura de l'organització, incorporar els criteris de comunicació no sexista, garantir un entorn saludable i lliure de riscos en perspectiva de gènere i garantir un entorn de treball lliure d'assetjament. Per dur a terme aquests objectius estratègics, s'han definit un total de 68 accions que donen resposta a 18 objectius operatius que hauran d'estar implantades en un termini de 4 anys. Per assolir aquesta fita, l'empresa hi dedica un pressupost, un treball de coordinació i la implicació de les diferents àrees de l'empresa. La Comissió d'Igualtat és qui valora el procés d'implantació del Pla d'Igualtat, les repercussions, l'impacte de cada acció i els resultats obtinguts, que s'avaluaran en funció de la millora de les xifres de paritat, la disminució de la segregació vertical, el foment del llenguatge no sexista i la confiança en el treball transversal. Amb un informe de seguiment anual i amb l'avaluació de diferents indicadors de cada actuació, la Comissió d'Igualtat valora la introducció de noves mesures. El Pla d'Igualtat de Dones i Homes a Ferrocarrils és el reflex d'un compromís i un treball, tant per part de l'alta direcció de l'empresa com del conjunt de les persones que hi treballen i de la seva representació legal. Les persones interessades en posar-se en contacte amb la Comissió d'Igualtat ho poden fer per mitjà del correu electrònic igualtat@fgc.cat. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Compromís amb la igualtat. Compromís amb les persones.